És un dels moments de la mostra que els joves artistes de Tanzània han fet aquest dissabte a la tarda al Centre Cívic de Riells del Fai, emmarcat en la commemoració del Dia Internacional del Circ. L'arribada d'aquests joves acròbates al poble no és casual, ja que és part d'un intercanvi artístic entre l'associació Tusica Circ, resident al Centre Cívic de Riells, i els artistes africans. Una sinergia que va néixer l'any passat arran d'una visita d'una de les components de Tusica Circ a Tanzània. I van estar coneixent la realitat d'allà i bueno, van portar les teles, van començar a fer teles, i ells són artistes de carrer, són acròbates. I aquest any doncs, bueno, els hem portat aquí, que coneguin també aquesta realitat. L'espectacle de Riells ha estat molt aplaudit. La gira dels joves africans no s'acabarà aquí, sinó que de la mà de Tusica Circ, la companyia Pole Pole recorrerà diversos espais del país. Els portarem als diferents espais de circ de Catalunya. Estem parlant amb la central del circ, amb l'Ateneu Popular de Nou Barris, amb el centre CIPAC, que és una carpa que està a prop de Llinars, i una miqueta que coneixin el teixit d'aquí i també aportar que la gent d'aquí vegi una altra manera de fer circ. Els acròbates han arribat a Catalunya aquest mateix dissabte i s'hi estaran tota una setmana. Les artistes de Tusica Circ esperen que aquests dies puguin continuar aprenent d'ells i d'aquest intercanvi cultural, una experiència que amb tota probabilitat es repetirà aquest estiu quan les vallesanes visitin Tanzània.